Ei, hola, com esteu? Aquest youtubemestre el vull dedicar als nois i noies de l'Institut Alt Foix, d'un poble molt bonic que es diu Sant Martí de Sarroca. M'han dit que utilitzen molt els meus vídeos i, a més, han muntat una pàgina de fans del youtubemestre a Instagram. Mireu-la. Moltes gràcies. Vinga, comencem. Avui parlarem de la matèria. Primer hem de repassar què és la matèria. Fàcil. La matèria és tot allò que ens envolta. Vosaltres esteu fets de matèria. La pantalla que esteu mirant és matèria. L'aigua, el ferro, l'aire, la sal, el vidre, un llapis, la senyoreta. En resum, és matèria tot allò que es pot tocar i que ocupa un espai. I ara direu, carai, que fàcil, tot és matèria. No ben bé. La llum, per exemple, no és matèria. No. El so, tampoc. O la intel·ligència. Abans deien que si algú tenia el cap gros és perquè era més intel·ligent. Mentida! La intel·ligència no ocupa espai. Per tant, no és matèria. El fred, tampoc. Els pensaments o els sentiments. Ai, com t'estimo! A veure, quan m'estimes? Porta el metre, que ho medirem. A que no? Els colors tampoc són matèria. Només és un efecte produït pel reflex de la llum en un cos. Per tant, tot allò que no podem tocar ni ocupa espai no és matèria. Hem de saber que no tot està fet de la mateixa matèria. No. Un llapis, o una cassola, o un núvol, o un vidre, o el tronc d'un arbre són matèria, sí, però són tipus diferents de matèria. Cada un d'aquests tipus en direm substància. Substància. La substància, doncs, són les diferents maneres en què podem trobar la matèria. Vet-ho aquí. Ara parlarem de les propietats de la matèria. Tots els objectes tenen tres propietats o característiques generals, és a dir, que tenen totes les coses. Què són? La massa, el volum i la temperatura. Primer parlarem de la massa. Coneixeu aquest personatge? És la massa. És un personatge de còmic que representa un senyor normal. Però, quan s'enfada, es transforma, es fa més gran i més fort, augmenta la massa. Per això el van batejar amb aquest nom, perquè precisament això és la massa, la quantitat de matèria que té un cos. I com es mesura la massa d'un objecte? Doncs amb una bàscula o amb unes balances. Oi? Per saber la vostra massa, és a dir, el vostre pes, haureu d'utilitzar una bàscula. I també, si voleu saber la massa d'una llimona, quants grams pesa, també utilitzareu la bàscula. El volum, la matèria, ja hem dit que ocupa un espai. Un llibre, per exemple, que està fet de matèria, ocupa un espai. Aquest espai l'anomenem volum i el mesurem en litres, tot i que els que ja en saben molt també el mesuren en metres cúbics. I, finalment, la temperatura. La temperatura és una propietat de la matèria que està relacionada amb la sensació de calor o fred que se sent en contacte amb ella i es mesura amb un termòmetre. Ja sabeu el que és, oi? Segur que alguna vegada us l'han posat. Mira, avui estàs a 39,5, fill. No podràs anar a l'escola. Oh, quina llàstima. Aquestes propietats de la matèria que hem parlat fins ara, la massa, el volum i la temperatura, ens expliquen com és un objecte, però no ens permet identificar de quina substància està fet aquest objecte. Per saber
de quina substància estem parlant, ens faran falta les propietats específiques. El color, la transparència, la duresa, la plasticitat, la resistència, la densitat. Aquestes propietats sí que ens permeten identificar i diferenciar de quina substància està fet un objecte. Mireu, ara us posaré un petit vídeo d'un programa de la tele que fan bromes a la gent. Els hi fan creure a unes persones que a uns treballadors els hi cau una biga de ferro damunt d'un cotxe. Mireu, mireu, mireu. Divertit, oi? Bé, per la pobra gent que es pensaven que s'havien quedat sense cotxe, no gaire. Què ha passat? Que la biga era de broma. Era una barra de Forexpan, que és una substància que no pesa gens. És a dir, té poca quantitat de massa, però que estava pintada i amb la forma com si fos una biga de ferro, una de veritat, que sí que pesa molt. Mireu aquest que us posaré ara. És del mateix programa i fan veure que un clau molt gros està a punt de clavar-se als vianants. Igual que en el d'abans, la trampa està que el clau és de mentida. Està fet de goma, que és una substància diferent del ferro. Ara que ja en sabem una mica i relacionat amb el que acabem d'explicar, us explicaré una endivinalla. Esteu a punt? Què pesa més, un quilo de ferro o un quilo de palla? A veure si ho endivineu. Repeteixo, què pesa més, un quilo de ferro o un quilo de palla? Fàcil, oi? A veure. Què ja ho heu trobat? La resposta és que pesen el mateix. Pesa igual un quilo de ferro que un quilo de palla. Clar, un quilo és una unitat de massa. Ara ja ho sabem, que sí? Doncs si tinc un quilo de ferro i un de palla, quina és la diferència? La diferència és que tindran un volum diferent. Per tenir un quilo de ferro, amb poquet n'hi haurà prou, és a dir, amb menys volum. En canvi, per tenir un quilo de palla, hauré de tenir molt més volum de substància. I, per tant, ocuparà molt més espai. Ho heu entès? Bé, i fins aquí aquesta primera part del vídeo. En el proper parlarem dels estats de la matèria. Fins aviat, ciao!